Verd fosc, verd de botella, que es vessa, s'enganxa i s'enfardella. Murs d'heura, llits de jonquill, verd tendral, verd de pèsol, pèl d'ovella, cabela, túnica i mantell, verd resplendent, bigarrat de groc, en tots els prats, en ona fluctuant de banda a banda. Rovell i corall, a la pissarra dels teulats, sobresalt de la roca que emergeix de la terra, niu de ferrera. La frontera del món es retroba a la part extrema, a dalt i al fons. Triomf de la mort reunida amb la vida, sempre conclosa i mai no finida. Paolo Ruffilli.